El tema, ja ho sabeu, és el tema de compensació d'IBI i tot això, i només per fer una xicoteta introducció, sabeu que en el ple va haver una moció sobre el tema de l'IBI de l'Església, que el grup polític al que jo pertany ens vam abstindre perquè vam presentar una esmena que no es va acceptar. L'explicació ja ho vam explicar al mateix ple i a posteriori, però sí que és veritat que com a regidoria d'Hisenda sí que pensàvem que, i així ho duíem en el mateix ple en la nostra proposta, pensàvem que hi havia que partir d'una reflexió inicial del tema, i la reflexió inicial nostra és que haurien de pagar tots l'IBI i els impostos municipals, i que no servirà això per atacar a cap institució o entitat. La primera idea que voldria remarcar d'aquest tema és que un ajuntament no decideix qui paga o qui no paga IBI, i això és molt important. Vull dir, s'haguera votat el que s'haguera votat en la moció, això haguera anat al Ministeri i hagueren fet més cas o menys, no? Però els ajuntaments tenen un marge de decisió molt mínim, que és el tema de famílies nombroses, instal·lacions fotovoltaiques i alguna cosa més relacionades amb l'IBI, que l'Ajuntament d'Alcoi ho té, però la resta d'exencions, que realment són les grosses, els ajuntaments, cap dels ajuntaments té potestat per decidir si les aplica o no les aplica, no? I això és un dato molt important, perquè tinc la sensació per els comentaris que han hagut després que no tot el món ho va entendre així, no? I vos poso dos exemples d'esta poca potestat dels ajuntaments per decidir. Allà per l'any 2000 Aznar va decidir que l'IAE es deixava de cobrar. L'IAE és l'impost d'activitats econòmiques que cobraven els ajuntaments a les empreses i entitats, no? Vull dir, o sigui, empreses i societats que facturaven i tenien la seu social en el poble. Clar, allò va representar una baixada d'ingressos molt important per als ajuntaments, entre altres el d'Alcoi. Es va dir des de l'Estat que això es compensaria via participació de tributs de l'Estat, però tots sabem i s'ha comentat en molts foros que a nivell estatal ha hagut una queixa generalitzada perquè això realment ha aconseguit rebaixar els ingressos que tenen els ajuntaments per fons propis, no? De fet, el cas d'Alcoi, per exemple, en aquest tema és molt simptomàtic, perquè una empresa industrial com Alcoi, clar, o una ciutat dinàmica econòmicament, per més dinàmica que siga o per més empreses que cree, no representa un ingrés major per a les arques municipals, no? Vull dir, perquè l'IAE ara està limitat a empreses que facturen més d'1 milió d'euros, però clar, això representa, en el cas d'Alcoi no sé si són 70, 80 o 100.000 euros, vull dir que és molt poqueta cosa. Després, una altra cosa relacionada ja més exactament en l'IBI és que Rajoy ha pujat un 10% l'IBI de tots els ajuntaments sense que els ajuntaments puguem decidir res. S'ha pujat directament per part de l'Estat en l'excusa de finançar millor a les entitats locals, però a l'hora de la veritat a qui està repercutint aquest cost és a ciutadans, quan potser depèn de les circumstàncies socials que puguen donar-se en cada ajuntament, es podria decidir fer-ho d'una manera o d'una altra. Jo ja vaig dir en el seu moment que hauria sigut més fàcil que els ajuntaments no tingueren que pagar l'IVA, que ara mateix sí que el tenen que pagar, perquè això hauria representat un 18% més d'ingressos directes a les arques municipals sobre els gastos que fa, però es va prendre una altra mesura per part de l'Estat. Per tant, això un poc per remarcar que un ajuntament no decideix qui paga IBI o qui no el paga, no? Si al tema de l'IAE li afegim les exencions de l'IBI, que és les que estem parlant, que són fruit de la llei d'hisendes locals o de la llei de mecenatge, que és més posterior, tornem a estar en el cas que l'Estat regula impostos municipals de la manera que creu convenient, però a qui perjudica realment aquesta regulació és als ajuntaments, no? I l'Estat no ho compensa de cap manera. I no parlem només d'IBI, perquè parlem d'ICIOs, d'impost d'obres, d'impost de vehicles, que n'hi ha una sèrie de circumstàncies que fan que ni els vehicles paguen els impostos ni es paguen obres, no? L'impost d'obres. El que passa és que en l'IBI és on més clar es veu perquè estem parlant d'una propietat immobiliària i no d'una acció que es fa, no?
Entonces, clar, en aquesta situació en la que trobem, per almenys l'Ajuntament d'Alcoi, que és per el que jo puc parlar, que és el que més en conec, pensem que, vist el desastre que hem heretat, i pensem que cal ser justos i reclamar el que és nostre, no? I pensem que cal reclamar que si l'Estat decideix unes exempcions unilateralment, doncs d'alguna manera hauria de compensar als ajuntaments per aquestes exempcions. En això els grups del govern estem tots d'acord, és una proposta consensuada, i per això volem demanar que es modifique la legislació per a que es compensen aquestes exempcions com es fa en aquests moments ja en els col·legis concertats. Els col·legis concertats, la llei preveu que es compensen l'IBI en aquest cas, i l'Ajuntament d'Alcoi va ser pioner en la província d'Alacant en reclamar aquesta compensació a l'Estat, i de fet enguany s'han rebut els diners dels últims anys d'aquestes compensacions. Per això la petició va ser eixa, que efectivament serà una petició suposa que al Congrés, al Ministeri, perquè això es revise i es modifique la legislació o s'arbitren els mecanismes corresponents per a aquestes compensacions. I vos dono un exemple d'injustícia d'aquest model, i és molt clar. O sigui, una ciutat en molt moviment econòmic i moltes entitats socials, resulta que percebria l'Ajuntament menys ingressos que una ciutat en menys moviment econòmic i menys entitats socials. O sigui que resulta que en el model que estem tenint acabem penalitzant a les ciutats on la societat està més viva, no? I pensem que això ja que corregir-ho d'alguna manera per tal que les arques municipals es vegin representades en la entitat social que n'hi ha. I ja per últim, perquè anava a ser breu, donar-vos alguns números de la ciutat d'Alcoi perquè ho tinguereu més o menys clar. La primera cosa és que m'agradaria donar-los tots, però no es poden donar per al tema de la protecció de dades. Els objectes tributaris estan protegits i no es pot vincular un objecte tributari a una entitat o a un propietari. Entonces vos donaré si no unes xifres genèriques que espero que no interferisquen en la llei de protecció de dades, que sabeu que és de les més estrictes de tota Europa que tenim en l'estat espanyol. No volem centrar la proposta en cap institució, l'ús o l'entitat propietària d'això, però si parlem exclusivament de l'IBI, perquè si parlem d'impostos de vehicles, d'ICIOs i tal, són més variables i és molt més difícil de calcular, però l'IBI sí que hem fet un dossier de totes les propietats que estan exentes. Estem parlant que hi ha 300.000 euros que venen bonificats per les bonificacions i les exempcions decidides per l'Estat. O sigui, l'Ajuntament d'Alcoi deixa d'ingressar 300.000 euros per bonificacions. Per posar un exemple que sempre és més gràfic, en 300.000 euros estaria arreglat de sobre al carrer Calderón i és el pressupost previst per a ajudes individuals en serveis socials, no? Perquè entengueu quina quantitat són aquests 300.000 euros. Perquè vegeu el sagnant que pot resultar d'aixòs 300.000 euros, 130.000 corresponen a edificis de la Generalitat. Clar, la Generalitat que ens deu 5 milions d'euros que cada any deixa d'ingressar a les arques municipals, en aquest cas de l'Ajuntament d'Alcoi, 130.000 euros, que representen el 43% d'aquestes bonificacions, és prou sagnant, no? Vull dir, és prou sagnant. Podem entendre que són edificis públics, alguns, altres no. De fet, és una de les coses que anem a demanar que es revise, però jo pense que al final acaba anant en perjudici dels ajuntaments. Siguin edificis públics o no, és en perjudici dels ajuntaments perquè és un impost municipal, no? I no tenim capacitat de decidir-ho. La resta d'aixòs 300.000 euros, els 170.000 següents, es reparteixen en primer lloc en institucions educatives que no són concertades ni estan vinculades a la Generalitat, que és un 13%, en algunes institucions sanitàries, que són un 14%, i després la resta es divideix entre fundacions, entitats socials, entitats esportives, les diferents esglésies, la catòlica i les protestants, que n'hi ha en Alcoi, ADIF, que també té un parell d'exempcions, la Policia Nacional, la Guàrdia Civil i alguna cosa semblant. Per això l'objectiu de l'Ajuntament és que es compensen tots els impostos bonificats. Vull dir,
I això seria l'objectiu, això és el que anem a demanar. El que anem a demanar exactament és que l'Estat articuli els mecanismes perquè això es compense. Perquè sí que és veritat que la llei d'hisendes locals ho preveia que l'Estat articularà els mecanismes i tal. Només s'ha fet en els col·legis concertats i la llei de mecenatge indica que les exempcions del mecenatge no es compensaran de ninguna manera. Entonces anem a demanar que es derogue aquest article de la llei de mecenatge i que s'apliqui el de la llei d'hisendes locals de que s'articulen els mecanismes. I després el que vos comentava antes dels edificis de la Generalitat està provocant, i això quan ho van comentar en la reunió de govern va sorgir, que edificis cedits a entitats provoquen un agrevi comparatiu entre les entitats. Vull dir, n'hi ha entitats en edificis municipals que tenen que pagar l'IBI perquè així ho marca la cessió d'aquest edifici, però n'hi ha entitats que estan en edificis de la Generalitat que no paguen l'IBI. Clar, això està representant un agrevi comparatiu que anem a revisar fonamentalment quan s'aclarisca què passa en l'IFSA, perquè crec que el tema de l'IFSA, com és una de les empreses públiques o entitats públiques que està en el punt de mira, segons com queda el tema de l'IFSA demanarem aquesta revisió d'exempcions, perquè són edificis que no són destinats a ningú ús específic. Tot el món veu que és un fet sangrant el que tu no eres qui decidixes aquestes exempcions, però en canvi has d'assumir que tens uns ingressos menors. Jo el que esperaria és que es modificara la legislació, jo en això em donaria per satisfet i que sí que es pogueren articular aquests mecanismes de compensació, perquè està fent-se ja en els col·legis concertats perquè així ho va marcar l'Estat. Vull dir que no és una cosa, que no és l'invent del segle, perquè ja està fent-se en unes determinades exempcions i el que tocaria és que es feran totes. La proposta consensuada dels grups és la compensació d'aixes, perquè en el fons és el que representa per a l'Ajuntament una devaluació dels ingressos que pot tindre d'uns impostos que són municipals, vull dir, no d'altra cosa. Entonces, l'Estat està compensant els col·legis concertats i és l'Estat qui ho compensa, perquè entenc que és una institució educativa que presta un servei, igual que pot ser els col·legis públics, però en canvi els col·legis públics no es compensen. Vull dir, no sé, és una cosa així un poc discriminatòria que pensem que hauria de ser més justa. De fet, l'esmena que presentàvem nosaltres com a partit era precisament això, el que es compensara. Vull dir, jo entenc que l'Estat pugui entendre que determinades entitats fan un benefici social a la ciutat. Entonces, si l'Estat ho entén així, entenc que li eximisca de determinats impostos. Està bé, però no a costa del finançament dels ajuntaments. Vull dir que no siga el finançament dels ajuntaments el que pague certes coses que no tenen res que veure o que no decideix l'Ajuntament.